el referéndum no está encima de la mesa. Y lo que sí que es evidente, y no está encima de la mesa. Yo estoy siendo clarísima. Mesa de diálogo, trabajemos para un punto de encuentro. Yo dialogo fundamentalmente con persones que no pensen com jo. De la balança, la justícia hi havia posat impedir el referèndum i a l'altre plat no afectar la normal convivència ciutadana. I la traducció que n'ha fet d'això la Policia Nacional i la Guàrdia Civil ha estat esta. Càrregues policials arreu del territori, cops de porra a gent que tenia els braços en l'aire. És la proporcionalitat que han considerat proporcionada, el que per altres és una desproporció. I can't understand that this is happening in a democracy, in a country that's itself calls a democracy. That's not a democracy. Pues m'han agafat per les cames i per l'esquena. I aleshores, clar, jo tinc 64 anys i peso 50 quilos. És molt fàcil aixecar-me. M'han aixecat y pumba, me han tirat contra el terra. Sí, es una vergüenza lo que están haciendo porque están empujando i la gent està pacífica. T'agafen del cabell, t'agafen d'on poden, te tiren cap aquí, te tiren cap allà, els hi dona igual que siguis gran, petit, dona, els hi dona igual. Los Mossos també se'ls han trobat sense esperar-se'ls. Si més no, asseguren que no en tenien constància oficial, tot i les reunions d'estos dies. A 9:15 la Policia de Catalunya els ha notificat que havien tancat un centenar de col·legis i els ha donat un llistat amb 200 centres on no tenien més efectius per enviar, tot i que les policies estatals ja havien carregat. No és casualitat l'uniformitat d'uns i altres. Mossos no ha enviat als antiavalots, sinó en la seva majoria seguretat ciutadana o agents d'investigació amb l'uniforme de carrer que a efectes visuals acaba sent el mateix. Policia Nacional i Guàrdia Civil ha optat per l'escut, la porra i no recular amb indiferència del nombre de gent que s'hi oposés. Gasos lacrimògens a Aiguaviva, un municipi d'uns 700 habitants, i també han disparat pilotes de goma a Barcelona. Una ha impactat a l'ull d'un ciutadà. Les pilotes de goma que el Parlament va prohibir arran del cas Quintana. No l'abracen perquè no s'endú les urnes. L'abracen perquè ha demanat calma a la ciutadania que increpava els antiavalots de Policia Nacional. Resistència pacífica ciutadana. També s'han vist escenes en què els bombers han pretès fer de tallafocs. Els aplaudeixen, tot i que els han requisat les urnes i les portaran a la magistrada. Les meses abans han fet recompte de vots. Els uns han decantat la balança cap a impedir el referèndum, encara que això fes saltar la normal convivència ciutadana, i han desplaçat els altres, els Mossos, del seu paper en seguretat ciutadana. La magistrada els deia que actuessin conjuntament. 7 jutjats de guàrdia de diversos municipis de Catalunya investiguen si els Mossos haurien comès un delicte de desobediència per no haver impedit les votacions del referèndum. Es tracta de diverses denúncies, algunes fetes per particulars, en jutjats de Barcelona, el Vendrell, Cerdanyola del Vallès, el Prat de Llobregat, Santa Coloma de Gramenet i la Seu d'Urgell. En aquests casos, el jutjat ha requerit informació als Mossos. També 2 denúncies contra la Generalitat per l'ús de dades privades del cens de votants i altres per lesions contra la Policia Nacional.